Molt bon dia a totes i a tots, benvinguts a la sala Santiago Costa de la Diputació de Tarragona per iniciar aquesta finet jornada d'avui. M'acompanyen en aquesta taula presidencial el president de l'Organisme Autònom per la Societat de la Informació, el diputat senyor Alejandro Fernández, i el director del mateix organisme, el senyor Enric Rull. Iniciarà les intervencions el senyor Fernández com a president de l'organisme. Senyor Fernández, de la paraula. Bé, moltíssimes gràcies, president. Jo primer de tot voldria agrair la presència absolutament massiva, fet que demostra l'interès que ha generat la Tinet Jornada d'enguany a tots vosaltres, i saludar també a totes aquelles persones que ens veuran després per vídeo, quan ho pengem, que és important, que és realment quan tenim més visites i quan es veurà més la ponència. Voldria saludar també el president de la Diputació, el senyor Josep Poblet, agrair-li el recolzament polític que en tot moment està donant a l'Organisme Autònom de la Societat de la Informació, que com sabeu és qui està donant recolzament a la xarxa ciutadana Tinet. I abans de parlar del que en principi sortia a l'epígraf de la meva intervenció, que era Tarragona al món, Tarragona posicionada al món, m'agradaria fer una miqueta de retrospectiva, perquè enguany és una Tinet Jornada especial, en el sentit que estem celebrant el 15è aniversari de Tinet i el 10è d'Oasi. I només, de manera molt breu, perquè no m'agradaria allargar-me, perquè evidentment aquí el que tothom vol sentir és la intervenció del president i després la intervenció del ponent, el Genís Roca, crec que és el moment de fer aquesta petita retrospectiva i valorar el que s'ha aconseguit en aquests 15 anys i en aquests 10 anys de l'Organisme Autònom de la Societat de la Informació. Com sabeu, Tinet en el seu moment neix i té una primera etapa a començaments a meitat de la dècada dels 90, any 95, en la qual dona connectivitat. En aquest sentit vam ser pioners a la ciutat de Tarragona, pioners a tot Espanya, de les xarxes ciutadanes pioneres a tota Europa, i aquesta etapa va durar un temps fins que es va universalitzar la connectivitat i per tant s'havia d'obrir una nova etapa. Una segona etapa en la qual es va generar el portal Tinet de manera primigènia, el que avui en dia coneixem. I l'any 2000 es podria dir que va ser un any una miqueta crític, si es pot fer servir la paraula, en el sentit que s'havia de buscar un nou impuls i va ser la Diputació de Tarragona, amb la creació de l'Organisme Autònom de la Societat de la Informació, qui es va encarregar de donar suport a aquesta xarxa ciutadana que necessitava nous horitzons, que necessitava nous reptes. Dic això perquè també és un bon moment per reivindicar el paper que ha tingut Oasi. Que ha tingut Oasi no només en el cas de Tinet, sinó en la difusió de l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a Tarragona ciutat i al conjunt de les seves comarques. La veritat és que Oasi té la seva rellevància en el sentit que, bé, això es podria haver mort, podria haver passat perfectament. I el que ha fet Oasi a través del seu director Enric Rull i de tot el seu equip humà és garantir l'estabilitat d'un projecte que a dia d'avui té uns resultats absolutament espectaculars. Tenim 30.000 tinetaires, 250.000 visites mensuals al portal, una tinetable itinerant que està fent formació en l'ús de les noves tecnologies en comarques, poblacions i sectors d'edat on la penetració de les mateixes encara no ha arribat a les xifres que ha arribat, per exemple, a la ciutat de Tarragona, que fins i tot dona formació a 1.200 persones l'any. Un observatori de l'ús de les TIC de referència i de màxima qualitat. El Premi Tinet Projectes, el Premi del REC, els Premis Literaris on també participem. I sobretot, i molt important, un sistema de gestió que ha garantit que tot això funcioni. Un sistema de gestió excel·lent. Fa pocs dies la Diputació celebrava en el seu acte que havia rebut aquest segell d'excel·lència en la gestió FQM 300, doncs Oasi és dintre de la casa, dintre de la Diputació de Tarragona, qui va iniciar aquest procés d'excel·lència fins al punt que som de les 22 entitats a tota Espanya, entre empreses, institucions, crec que només hi ha 2 públiques,
que tenim un sistema de gestió excel·lent 500 més. Perdoneu que comenci la meva intervenció amb aquest rotllo, però crec que és important reivindicar el paper d'aquest organisme autònom en el que és TINET i en la difusió de les noves tecnologies. I ara, un cop tenim aquest sistema de gestió excel·lent, tenim un equip humà de primera categoria i tenim sobretot el més important, que sou els tinetaires. A mi sempre m'agrada dir que TINET és dels tinetaires. La Diputació o ASI el que fem és reforçar, el que fem és intentar que els projectes tirin endavant, però el gran actiu de TINET sou els tinetaires. Ara havíem d'obrir una nova etapa. Havíem d'obrir una nova etapa per intentar, en un àmbit que es mou tan ràpidament com és el de les noves tecnologies, no quedar-nos enrere. Moltes vegades les administracions públiques són lentes. Si precisament tenim un sistema de gestió excel·lent és per intentar que en aquest àmbit concret no ens quedem al darrere, sinó tot el contrari, que siguem sempre pioners. Per tant, obrim una nova etapa, insisteixo, amb un bon equip, amb un sistema de gestió excel·lent i amb uns objectius clars sobre on volem anar. I hem arribat a la conclusió que havíem de donar un salt qualitatiu, que és canviar el portal per orientar-lo cap al món. Ja no és només generar nosaltres un portal d'autoconsum, també si se'm permet l'expressió, dels propis tarragonins, sinó que es tracta de posicionar continguts al món. Tarragona al món, TINET al món. I aquest és l'objectiu fonamental que avui presentem i que després amb més detall l'Antull us explicarà els detalls. I com que estem parlant de xarxes socials, què millor que orientar la nostra TINET jornada al voltant de les xarxes socials. Amb dues experiències, dos ponents diferents que ens oferiran visions extraordinàriament interessants. El Genís Roca, que teniu el seu currículum a les vostres carpetes, el que ens explicarà és com aprofitar les xarxes socials. A mi m'agrada repetir, i darrerament amb els mitjans de comunicació insisteixo molt, per tant, alguna vegada ho haureu sentit en les meves paraules, les xarxes socials ofereixen a empreses, entitats culturals, entitats socials i individus unes oportunitats de democratització dels productes enorme, perquè amb un cost zero, una mica d'imaginació, una mica de talent i ganes, i conèixer els instruments, pots posicionar els teus continguts, la teva música, que després veurem l'exemple dels Amics de les Arts, la teva empresa, la teva idea, d'una manera extraordinària, amb un ressò impressionant, fins al punt que els continguts que, per exemple, al YouTube, posem per cas, tenen més èxit, no són els de les grans multinacionals. Moltes vegades són idees brillants d'una persona que ha sabut moure's en aquest àmbit, que ha sabut agafar el seu vídeo, després posar-lo a Facebook, a Twitter, on sigui. Per tant, en definitiva, que tenen aquesta capacitat per posicionar els seus continguts. I si el Genís Roca ens parlarà de les eines, de com fer-les servir, de com aprofitar les xarxes socials, després tindrem els Amics de les Arts, un grup de música de joves catalans que evidentment no són un grup mainstream d'aquells de macroèxit mundial, però que sí que han sigut capaços, sense necessitat d'haver signat amb grans multinacionals, de ser un grup d'èxit a casa nostra. I ens explicaran com han promocionat la seva obra a través d'eines 2.0. I creiem, en definitiva, des d'Oasi, que és una experiència extraordinàriament interessant. Des del 25 d'octubre ja haureu vist que TINET ha canviat. És un portal nou, amb un disseny modernitzat, però això no deixa de ser trivial, tot i que és important. Té un disseny, crec que encertadíssim, i els inputs que ens arriben a través de correu electrònic de gent que ens truca és que els està agradant moltíssim, però sobretot està orientat aquest portal a, com deia abans, TINET al món, Tarragona al món, amb 3 nous canals, turisme, testimonis, personatges, en els quals bàsicament el que fem és elaborar continguts d'alt valor afegit i d'excel·lència, situem els continguts a les xarxes socials i després els compartim i intercanviem amb agents socials del territori. Insisteixo que després l'Enric ens explicarà en detall els canvis concrets i els objectius fonamentals pel que es fa cada canal i els serveis que es donen. Però a mi m'agradaria acabar la intervenció enviant un missatge de la importància també qualitativa que té aquest canvi. Ho dic perquè, i ho explicava en la roda de premsa de presentació del nou TINET, que no hi ha ningú a les nostres comarques, ningú,
que es dediqui a buscar continguts de màxima qualitat a la xarxa, fotos, a Picasa, vídeos al YouTube d'usuaris, sempre quan tinguin màxima qualitat, i recopilar-los. Això no ho fa ningú, per tant és un servei que es dona a Tarragona. No hi ha ningú que generi continguts d'excel·lència com els que fem nosaltres i després es dediqui a posicionar-los a les xarxes socials. Això tampoc no ho fa ningú. I no hi ha cap web que un cop hagi fet això, recopilar continguts d'usuaris tarragonins o fer-ne de propis, que pugui competir amb nosaltres. Ningú té una xarxa i una potència de 30.000 tinetaires, ningú té 250.000 visites al mes. El que dic és que amb aquest nou tinet no inaugurem un esdeveniment d'aquells que té un ressò mediàtic brutal, una Tàrraco Plaça Arena, o una gran infraestructura. Però en l'àmbit virtual, a internet, el que estem donant nosaltres a través de tinet, això no ho fa ningú. I crec que és important que es valori. Que es valori que el que tenim, que el que en definitiva feu vosaltres, perquè això, insisteixo, són grans continguts que feu els mateixos tinetaires, és un projecte col·lectiu que ens continua definint com unes comarques i com una ciutat pionera en l'ús de les noves tecnologies i que ho continuarà sent, i que amb aquest nou pas som referència de nou. Per tant, insisteixo, moltíssimes gràcies de debò per l'assistència, moltíssimes gràcies per tot el que feu, i res més, jo no sé si ara s'havia de fer el vídeo, si fa la intervenció el president. En fi, que moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció. Moltes gràcies, benvolgut president d'Oasi, amigues i amics. Pel que ha dit el senyor Fernández, que viu apassionadament, com ha quedat palès aquest món i el domina, ens ha vingut a dir que no som els més importants però som els millors. Per tant, jo la meva raó de la meva presència avui aquí justament és anar en aquesta direcció. Primer que tot, felicitar-nos mútuament i felicitar-vos per aquest 15è aniversari que compartim, enguany és el marc del 15è aniversari, per tant, té tot el sentit que jo avui vulgui agrair personalment a tots aquells tinetaires que heu volgut venir en aquesta tinet jornada que d'entre les moltes que hem anat fent en els darrers temps, doncs avui omple de gom a gom aquesta sala. Naturalment que esdevenir la primera xarxa ciutadana de l'estat espanyol no és qualsevol cosa. I d'aquí ve doncs que l'interès que ha suscitat sempre aquesta xarxa i la confiança que ha obtingut de tots tants com són, més de 30.000, els tinetaires i les tinetaires, és el principal aval de l'encert en aquesta direcció en la que fa 15 anys doncs poca gent, quan li parlaves de tinet, sabien de què parlaves. I avui és difícil de concebre el món sense pensar en internet i en una escala més petita per nosaltres, sense comptar en tinet i els serveis que ha anat generant al llarg del temps. Bé, aquesta tinet jornada, en aquest intent d'universalitzar aquestes coses que ha fet, i per això hi ha una administració pública al darrere que dona suport, és oberta a tothom i per tant no es precisa de cap acreditació especial per a poder-hi comparèixer, perquè aquesta és la nostra voluntat i per tant aquí està la prova de la vostra resposta. Jo et voldria felicitar per tot això d'una manera formal al seu president i al seu director i a tot l'equip humà. Ho deia el senyor Fernández, obtenir la certificació d'excel·lència en la qualitat de la gestió 500+ no és precisament fàcil. I això és, quelcom que us ha d'enviar el missatge clar que s'està fent un treball extraordinàriament útil, eficaç i eficient per assolir objectius cada vegada més i més alts. Certament, en dies endarrere, la Diputació, com a administració, ha rebut, ha sigut la primera Diputació de l'Estat espanyol que ha rebut l'acreditació EFQM 300+, molt lluny encara dels 500+, que ja té un dels organismes de la Diputació, que és el que ara mateix està iniciant aquest acte, el de la Societat de la Informació. Per tant, doncs, prova inequívoca que aquests 15 anys no han sigut 15 anys que els hagin passat anant fent, sinó que han sigut 15 anys intensament treballats i intensament aprofitats. Bé, avui tindrem una nova oportunitat de conèixer novetats i, per tant, conèixer també les tendències. I això ens hi acompanyaran, a més dels experts de casa nostra, com deia el senyor Fernández, els nostres convidats. El senyor Genís Carbó, que és el que ens il·lustrarà tot seguit tot, sembla, i més tard la gent del món musical, que també tenen molt a dir en aquest aspecte. Per tant, dono als uns i als altres, a un i als altres, la benvinguda i els agraeixo que hagin pogut estar aquí amb nosaltres en el dia d'avui. Per a fer aquesta jornada que enguany, sota el títol d'Aprofita les xarxes socials d'internet, estem iniciant junts.
Els objectius concrets d'avui, si els haguéssim de concretar en poques paraules, diria que són explicar la realitat de les xarxes socials i exposar les pràctiques concretes. La primera idea, la segona, la reflexió i també la preparació a la ciutadania pel canvi cultural que significarà l'aplicació global de les tecnologies de la informació i la comunicació, aprofundir més en el coneixement i les possibilitats de les xarxes socials i intentar, que crec que ho aconseguirem, donar raons perquè tothom n'esdevingui usuari. Els objectius de futur, com deia el senyor Fernández, van orientats a un internet social, és a dir, a promocionar aquesta xarxa per universalitzar-la d'una manera global. Per tant, no només donar un bon servei, sinó promoure aquesta xarxa i aquells que la integren al món sencer. Deixin-me que els digui per acabar que això, tot aquest procés en el que vostès en són protagonistes principals, s'inscriu en l'àmbit d'aquesta institució en el marc en què la Diputació de Tarragona ha de complir diverses missions que són molt properes a tot això que estem dient. Per exemple, el compliment de la Llei 11/2007 d'accés universal dels ciutadans a l'administració per format electrònic. Això és una autèntica revolució que els nostres servidors públics, la gent de l'ASI, tota la gent de la plataforma de tramitació electrònica que treballa des de la Diputació, estan fent possible al servei d'aquí, d'aquesta pròpia administració i dels ajuntaments del nostre territori amb els quals tenim la funció, per llei, de donar el suport necessari perquè puguin també universalitzar aquest dret dels ciutadans. I en aquest context, fa ja més d'un any que aquesta Diputació va ser la primera que va tenir el seu catàleg de serveis culturals com a primer instrument global al servei de tot el territori del Camp i de les Terres de l'Ebre, en què els ciutadans, els usuaris, els ajuntaments, els alcaldes, regidors i regidores, alcaldesses, regidors i regidores, ja no han de moure ni un paper per fer ús dels serveis culturals d'aquesta institució. Aquesta inicial experiència, que va arrencar l'1 de gener del 2009, en l'actualitat s'estén ja a gairebé la immensa majoria dels serveis d'aquesta casa que ens vinculen amb tots els ajuntaments. I per tant, tot aquest treball que s'ha fet, des de l'experiència d'aquests 15 anys de DINET, perquè una cosa porta l'altra, i naturalment des de l'obligatorietat de la llei, que ens demana que fem aquest salt extraordinàriament important, doncs ens està conduint a que dintre de poc temps, quan ajuntaments i Diputació estiguem units completament, aleshores farem el següent salt que és cap als ciutadans. Per tant, serà el moment en el que dintre de poc temps podrem dir que tota la demarcació del nostre territori, les nostres 10 comarques, en la seva administració bàsica i local, tindran ciutadans i administracions la connexió universal i el dret universal de relacionar-se per xarxa des de casa. Aleshores haurem esdevingut aquell paradigma de l'administració que es deia fa uns anys que aquella que estaria més a prop dels ciutadans és la que estaria més aviat en xarxa. Per tant, el ciutadà estarà tan a prop com des de casa seva podrà comunicar-se amb la seva administració. Tot això és el que tots junts estem fent, potser a vegades sense donar-nos compte de la transcendència que tot plegat està tenint en configurar aquesta cultura col·lectiva que ens fa entrar de ple en un terreny en el que els joves ciutadans que avui comencen ja no coneixeran una altra realitat que aquesta. I es vol, per tant, que aquesta realitat, aquesta gran revolució que oblida el paper i posa en primer pla la xarxa, la sapiguem educar, la sapiguem instruir i la sapiguem naturalment humanitzar, perquè al final és un instrument que està al servei de totes i de tots. Moltíssimes gràcies per la vostra lleialtat i incondicional afiançament DINET. Moltes gràcies per la confiança a l'organisme que li dona garantia i impuls des de la Diputació, l'organisme de la Societat de la Informació, i naturalment moltes gràcies per haver acceptat la proposta d'aquesta nova DINET jornada d'avui que ara mateix iniciem. Moltes gràcies i que passeu un bon dia. I ens va molt bé que en pla una vegada a l'any això de DINET, si tan virtual és tan virtual que sembla que no hi ha gent al darrere, no? Per tant ens ajuda moltíssim que ens vegin tots, que ens vegin que hi ha gent al darrere. Ara em toca, intentaré ajustar-me el temps, Genís, em toca explicar-vos, comentar breument què és això de l'actualitat i novetats de DINET. El president Alejandro ens feia
fet l'explicació que hem passat unes etapes i això ho vam transportar, ens va fer, buscàvem la forma de que explicar-ho en uns minuts per posar-ho a les televisions i per posar-ho en diferents llocs i al propi internet, i vam contactar amb uns companys de Tarragona, que és amb la marca, que ens ha fet un vídeo molt interessant, i us el passem. intentarem que això repartir-ho, perquè la veritat és que quan sortim, quan ens criden d'arreu, perquè és per explicar l'experiència de Tinet, sempre us ho comentem, no? Que ens tenen una admiració a tot arreu, i aquí, som d'aquí i sembla que potser ja formem part del que és l'estructura social, no? Però això la veritat és que ho portarem arreu, no? Bé, estem d'aniversari, bons 15 anys de tots, i recordar-vos que l'any 1997 hem fet una miqueta d'arqueologia dins de casa nostra, i els que sou de fa uns quants anys
no n'hem trobat d'anteriors, però el juliol del 97 teníem aquesta plana, que n'hi havia aquesta i 5 o 6 sota i s'havia acabat. Aquest era el món de Tinet des del punt de vista de xarxa, a part de la connectivitat. L'any 98, els que heu entrat, i aquí fixeu-vos que ja hi havia, a banda d'aquí vaig llistes de discussió, aquí veig uns il·lustres companys que van fer, sou els que vau fer Tinet realment, el desembre del 98, abril del 2001, març del 2002, vam entrar en un concepte que era el Tinet digital, que era un producte que donàvem notícies de la demarcació de Tarragona quan l'any 2002 no se'n donava, no n'hi havia ningú. Ara doncs hi ha molts agents que ja donen notícies i per tant doncs ja han deixat de fer-ho. L'agenda, que va ser una agenda primer sola i ara doncs ja està integrada dins del portal. La Tinet Biblioteca, que ens ha donat, som un espai especialitzat en narrativa curta, però que hi ha molta gent que, si no pot publicar els seus llibres, les seves publicacions en paper, doncs aquí té un espai on ho pot fer. I una que no coneixereu quasi ningú, que va tindre una vida molt curteta, que va ser la Tinet Emissora, que vam començar el 2003 anant registrant actes com aquest, però amb so, i després el posàvem aquí dins del portal, i això va tenir coses de l'Associació de la Sària, Gremi de Marejans, Germantat de l'Ecceomo, o sigui, a l'època Setmana Santa, i les diferents accions que fèiem anàvem registrant. No teníem prou recursos per anar-ho seguint tot i ho vam deixar, però que sapigueu que és una iniciativa que es va seguir. Juny del 2005, aquí ja va significar un canvi fins i tot tecnològic al darrere. Juny del 2007, aquest és el que teníem fins aquesta setmana passada. Octubre del 2010, aquesta és la versió actual. La versió actual, que com ens comentava abans el president Alejandro, que significa un gir. Ara ja volem estar situats, volem situar el món Tinet i Tarragona, i per tant ens hem d'anar redirigint cap a unes altres línies. Ara, breument, el que farem és aquest és el portal, i molt breument, perquè vegeu quina és la idea, continuem donant els mateixos serveis del temps, de la guia, però bàsicament el punt està aquí baix. Veieu que hi ha uns espais, un moment, no tenim una línia extraordinàriament ràpida, però a la banda d'aquí baix, aquí posa els nous canals. Veieu que tenim un canal turisme, un canal testimonis i un canal personatges. La idea és anar derivant cap a la idea de canals, i cada canal que hi hagi un contingut multimèdia que serveixi per situar Tarragona al món i que serveixi perquè l'utilitzi qui vulgui i que és informació de temes relacionats amb la demarcació de Tarragona. Ens centrarem bàsicament en el que és el canal turisme, anem cap al canal turisme i en aquests moments hi haurà breument al voltant de 160-170 punts d'interès turístic en els que hi ha de cada punt d'interès turístic informació multimèdia, informació text, per exemple anem a veure, aquí teniu uns quants, posem no t'ho pots perdre, pren nota de les darreres incorporacions, ara no hi ha incorporacions perquè els incorporen tot assumtament, però la idea que conforme anem canviant coses, anem afegint, anireu veient aquí les novetats. També podeu entrar a trobar el punt amb una cerca per text, per municipis, per temari, també es pot entrar mitjançant un mapa de territori.